visto com un local i estalvia un diners. Les tres guardioles te'n faig 5 cèntims. Te'n faig 5 cèntims. Te'n faig 5 cèntims. Te'n faig 5 cèntims. Comprar o llogar. Et faig 5 cèntims dels avantatges i els inconvenients de les dues opcions. A vacances amb els amics. Els tres errors. Aquests són els tres errors que estàs fent amb les teves finances. És una biblioteca mòbil que recorre periòdicament una ruta de pobles d'una àrea geogràfica concreta. La primera guardiola, la de l'estalvi. Comença guardant uns diners en aquesta guardiola pensant en el futur. Para, perquè aquests consells poden canviar la forma en què viatges. La regla dels 50 sobres. No, no és un truc de màgia, però potser et sembla màgic quan vegis quan estalviaràs. Els bars i restaurants han de complir unes normes a l'hora d'informar els clients. Te'n faig 5 cèntims. Vigilar les teves despeses, formiga. I tercera, pagar-te a tu primer. Aquesta quota cobreix aspectes com la salut, les pensions i la protecció social. En pagar la quota, els autònoms tenen dret a atenció mèdica, al cost total d'un préstec o d'un producte financer. Els preus anunciats a la carta o al rètol dels establiments de restauració han de ser totals. Evita canviar diners a l'aeroport o a les estacions de tren. Elimina temptacions. Si les targetes de crèdit són el teu problema, considera guardar-les o fins i tot tallar-les fins que tinguis el control sobre el teu deute. Si no vols caure en trampes durant el Black Friday, fes cas als meus consells. Acceptes el repte?